inauguració del cor Can Farí de l'Institut Segovia de Vila-seca sota la direcció de Mari Carme Duran. Després tindrem el cor de noies i contes del professional de l'esport que és la Torre de Tarragona sota la direcció de Álvaro García Gaspar. I finalment tindrem el cor Gaudí de la professional de l'Observatori de Tirarreu sota la direcció de Ana Pedro. Moltes gràcies a tots i esperem que us vulgui. Gràcies. Thank you.
Da, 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 wow.
important perquè formen part d'una optativa que en diem de música de tercer i de quart. Són alumnes que tampoc és que ho hagin triat directament, de vegades els hi toca anar a l'optativa, i amb els que ens trobem, fem. I aleshores, aquest any han estat un plaer trobar-se plegats, perquè no és una tria, no són nois i noies que passen música extraescolar, és la música que tots portem al cor, no? Que tots portem a la veu i que d'alguna manera compartim. Aleshores, hem estat treballant tot l'any, hem estat fent diferents petits concerts, amb trobades, i ha estat un plaer que el Conservatori doncs, també ens acollís en aquesta trobada que organitza i que ens ha fet molta il·lusió perquè com a cor juvenil doncs, s'hi escau. Aleshores, doncs, de tot el treball que fem intentem tocar diferents estils de música i aleshores doncs, hem passat, com veieu, per música catalana, per música africana, hem fet una mica de swing, hem cantat aquesta última cançó que és una cançó menorquina molt bonica i ara entrem en les últimes cançons que doncs, hem buscat també un repertori doncs, una mica més dels estàndards, no que ens coneixem, i posem una música de fons i el disfrutem moltíssim. Intentem també d'alguna manera fer la nostra cerca de talents, com ja sabeu, no? La televisió al món està ple de buscar veus, no? Aquests tresors ocults que moltes vegades la gent sap, no sap que té, i de, també d'alguna manera nosaltres doncs, fem les nostres proves, intentar que ens perdin aquesta por escènica, no? I aquesta confiança que fa el fet de treballar la part artística. No? Així doncs, anem a començar amb aquestes tres últimes. La primera és Que bonic és el món. Aquesta melodia tan bonica que l'Isam Strong va fer conèixer tot arreu. S'han fet mil versions i avui farem la nostra versió. Després us farem també una peça que se'n diu Tinc un versament per tu, d'una peça molt coneguda dels anys 60-70, és a dir, d'aquestes de tota la vida. I després, finalment, una d'aquestes últimes que estan fent els catarres, que es diu Jo sóc com tu, amb aquest missatge d'igualtat entre totes les persones. Aquest és el desig, doncs, que hàgim pogut compartir les nostres veus, la nostra il·lusió amb tots vosaltres. Moltes gràcies.